Bon dia, avui ens anem d'excursió amb l'Ajuntament de Viladecans. Anem des d'aquí, des del Museu Can Amat, fins a l'Ermita de Bruguers. Res, comencem l'excursió i anem cap al museu, que ens estan esperant, vinga! Ja hem arribat aquí al Museu de Can Amat, ens han donat el dossier i res, ja estem preparats per començar. Així que anem, que això comença! Estem fent la parada per esmorzar i poder continuar fins a la ermita de Bruguer. Aquí darrere tenim el Pla dels Molins, que era el lloc que servia per distribuir l'aigua als diferents camps. I res, el dia està bé per caminar, que no fa massa calor, i la veritat és que de moment molt xulo. Anem a continuar, a veure com va. Apa, fins d'aquí una estona! Ens plou, sempre que sortim d'excursió ens plou, sempre que es faci, clar, així que ja veieu, estem amb el paraigües i res, anem a continuar, que ja queda molt poquet, vinga! Però molt xula, molt divertida, ens han donat explicacions de lo que hem anat veient, la Font del Ferro, la Masia Can Amat, l'ermita aquí de Bruguers, etc. La veritat és que molt xulo, molt divertit, i com heu pogut veure ens ha plogut, hem tingut que treure el paraigua i aquestes coses, xubasquero, bueno, en fi, el de sempre. I res, i ja donem per finalitzada la ruta d'avui. Bye bye, fins al proper Simo Ruta!